I en el fons és això, és escoltar el territori, ser a prop, conèixer les necessitats, i jo crec que no enganyem a ningú perquè tothom sap què pensem, quin és el projecte de país que tenim i com d'important és també atendre les necessitats territorials. Doncs el que preocupa les empreses, evidentment, és la supervivència, però després és la seva competitivitat en el futur, no? En aquest escenari post-Covid, post-confinament, perquè post-Covid encara no ho és, doncs quina és les polítiques, l'atenció que anirem definint, no? en aquest futur que volem per Catalunya i, evidentment, per Terres de l'Ebre també. I, per tant, rebent totes aquelles propostes i tot el que els està demanant la gent, que principalment és que s'ajudi a la reactivació de l'economia, que es fem polítiques que ens permetin tindre un país que surti d'aquesta situació que s'ha generat arrel d'aquesta pandèmia, però sobretot que puguem estar al costat de les persones que més ens necessiten i que, per tant, hi haguem polítiques rigoroses, com no ens estem trobant en aquests moments a nivell del govern del país. Això és el que se'ns ha transmès. La consellera Chacón en el seu moment va ser qui va impulsar una cosa que li estarem molt agraïts, però que ho veurem en pocs mesos, que és el fet de la implantació de Floret i el treball per tal de reactivar el polígon Catalunya Sud, que feia moltíssima falta. Sense l'aposta del govern de la Generalitat, sense la seva aposta com a consellera al capdavant del Departament d'Empresa, no hagués estat possible que Floret fos una realitat.